Bestiari és un projecte que cal entrar en el pavelló, asseure's i viure l'experiència d'escoltar els animals i la natura dels parcs naturals de Catalunya. Una experiència hipnòtica per reconnectar amb la natura d'una manera com fins ara no ho havíem fet. Hi ha un patrimoni sonor que segurament tampoc no el coneixem tant i que aquesta exposició ens posa absolutament en relleu, no? I que és importantíssim. Una sèrie de textures sonores muy ricas y muy densas. Tiene esta capacidad de espacializar el sonido y por eso conseguimos oír en una dimensión también vertical. Per mi era molt important que es convertís quasi en un terreny, en un petit oasi on l'espectador pugui venir a descansar i, com dic sempre, que es pugui dormir i despertar amb aquesta nova visió.